1, 2, 3. Josep és el ministre d'Exteriors. Josep és... Molt bé. Un tio ben curiós. Josep és... De tots els que estan governant. Josep és... El que més l'està liant. Josep és... El que van entrevistar. Josep és... En un canal alemany. Josep és... Quasi va fotre el camp. Josep és... Indignat pel que li van preguntar. Borrell! Ai, que acostumat, Borrell! A tenir l'interrogatori pactat, Borrell! ¿Sabes qué te digo, Borrell? Esta vez tú solo te has escupido. Molt bé. Anem a resar-nos una mica. Ai, ai. A respirar, ho heu fet molt bé. La, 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 la. Esteu preparats? Heu de fer Ireia. Ireia. Oh, vale. Ireia. És més fàcil que abans. Preparats? Vinga, va. I deia... Junqueras sembla un mossèn. I deia... Que jo no esmorzo nens. I deia... S'ha de desinfectar. I deia... Tot el tema català. I deia... Oiga, ¿quién ha sido? I deia... El que me ha escupido. I deia... Mira si l'has cagat. I deia... Que t'enxufen d'eurodiputat. Tot! Borré! ¿Sabes qué te digo? Borré! Mucha paciencia he tenido. Borré! Voy a mi pueblo y me esperan. Borré! Los indepes tirando piedras. Borré! Hay que acostumar. Borré! A tener el interrogatorio pactado. Borré! ¿Sabes qué te digo, Borrell? Esta vez tú solo te haces